Primera presa de contacte aquest passat divendres dels veïns de Clarà i les Àmfores amb la nova regidora de barri Torrenca. La trobada va servir per exposar les seves problemàtiques i establir sinergies per millorar alguns aspectes del barri que preocupen els veïns. Entre aquestes destaquen deficiències com manca de senyalització i falta d'accessibilitat amb voreres. Cantonades no pintades en groc, que llavors et posen els cotxes que no tens visibilitat per sortir, carrers sense asfaltar, voreres, sobretot voreres de l'Ajuntament, que no estan, o sigui que has d'anar pel carrer. Per la seva banda, des del govern Torrenc manifesten que volen fer aquestes reunions anualment i que, a més, cada 4 mesos es convoca un Consell Veïnal organitzat des de Participació Ciutadana amb els representants de tots els barris. És per això que demanen que es creï una nova associació de veïns que aglutini Clarà, les Àmfores i Nova Torredembarra per tenir un interlocutor que representi el gruix de veïns de la zona. Era molt important que ja avui es trobéssim tota la gent amb diferents inquietuds de barris diferents per poder fer una mica de pinya i que tots vegin a una i que entre tots es pugui fer una feina de millorar el barri, que segons veig és un barri que hi ha gent que es queixa bastant perquè és un barri que és als afores i que vulguis que no, és un barri més residencial que res. No? La trobada també va servir per a que tècnics de Medi Ambient expliquessin la posada en marxa de la recollida de la brossa porta a porta, que comença aquesta setmana.